Els Mossos van detenir el passat 10 de març tres homes de 25, 29 i 39 anys per robar l'interior de dos vehicles. Tal com es veuen aquestes imatges, els lladres van ser enxampats al pàrquing al SOT. Segons explica la policia, els fets van passar a la una del migdia quan un usuari va alertar que tres homes intentaven robar a l'interior d'un cotxe i que, en ser sorpresos, van fugir en direcció al passeig de la muntanya. Poc després, una patrulla els va localitzar. Durant l'escorcoll que se'ls va fer, els agents van trobar un llapis metàl·lic utilitzat per trencar els vidres i targetes i objectes a nom d'altres persones. A més, duien una motxilla que, en visionar les imatges de les càmeres de seguretat, van comprovar que eren igual a la sostreta en un dels vehicles.